Moltes gràcies per haver vingut a l'acte d'avui. El que passa és que sí que volíem que abans de començar amb l'acte del manifest del dia 25 de novembre, volíem fer un xicotet homenatge al poble de Faura a les víctimes i els damnificats de la Dana. És una cosa que no se pot obviar, ens ha deixat a tots molt devastats, ha arrasat moltes poblacions, moltes vides, moltes cases, molts records, i sobretot perquè pensem que podien haver-se fet les coses millor o no, però en el transcurs s'han anat moltes morts i moltes vides destrossades. Entonces, voldríem fer un xicotet homenatge a totes elles amb una peça musical. Així que disfrutem d'ella i després donem pas a l'acte del manifest. Gràcies. Per al xic del manifest m'acompanyaran dos xiques d'ací de les Valls, Aleida i Triana. Més de 13.500 dones, exactament 13.532, han presentat denúncies per violència de gènere durant el primer i segon trimestre de 2024 a la Comunitat Valenciana, segons dades de l'Observatori de Violència Domèstica i de Gènere. Aquestes impactants xifres reflecteixen el valor de moltes dones que s'atreveixen a trencar el silenci i busquen justícia. No obstant això, també ens recorden que encara queda molt per fer per erradicar aquesta xacra que afecta la nostra societat. En el Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència contra les Dones, l'Ajuntament de Faura reafirma el seu ferm compromís amb la erradicació de totes les formes de violència masclista. Les dades d'enguany ens recorden la urgència de la tasca pendent. A Espanya, 40 dones han sigut assassinades per violència de gènere, deixant a 30 menors orfes. De totes les denúncies per violència de gènere presentades al llarg del 2024, a Espanya, més de 96.000, segons xifres oficials del Consell General del Poder Judicial i el portal estadístic del Ministeri d'Igualtat, una ha cridat especialment l'atenció de tota la societat pel perfil de l'agressor. El recent cas que implica a Íñigo Errejón, exdiputat i figura pública. Subratlla que la violència sexual pot involucrar a persones amb influència i que les institucions han d'estar preparades per a respondre amb fermesa,
no es pot permetre que les víctimes se senten desprotegides ni que la notorietat de l'agressor siga un obstacle per a la justícia. Les figures públiques han de ser referents ètics i qualsevol denúncia que involucre a una d'elles ha de ser investigada de manera ràpida, imparcial i transparent. Les institucions i els partits polítics tenen la responsabilitat de liderar amb l'exemple i actuar proactivament davant qualsevol senyal d'abús per a demostrar que la justícia i la igualtat estan per damunt d'interessos personals o partidistes. La veu de la víctima ha de ser el centre d'atenció en qualsevol procés, assegurant que reba suport des del primer moment, siga qui siga l'agressor. La vergonya ha de canviar de bàndol i la justícia ha de prevaldre, sempre i per damunt de tot i de tots. Un altre cas que ha commocionat l'opinió pública recentment el trobem a França. El xui del cas Pelicot no sols ens ha deixat el cor en un punt per la gravetat de les agressions, però també per la valentia de la seva víctima, Gisèle Pelicot. Durant quasi una dècada, el seu exmarit Dominique la va drogar repetidament, permetent que desenes d'homes abusaren d'ella mentre ell gravava els actes. El xui, que Gisèle va insistir que fora públic, no sols busca justícia, sinó també visibilitzar aquestes atrocitats i canviar l'enfocament de la vergonya cap als agressors. Gisèle, de 71 anys, ha declarat que el motiu de la seva lluita és donar veu a totes les dones que han patit el silenci. Ho faig en nom d'eixes dones que potser mai seran reconegudes com a víctimes, va afirmar durant el xui, subratllant la importància d'exposar aquestes violències i trencar el cicle de revictimització que les víctimes solen enfrontar. La seva determinació ha posat en evidència que les dinàmiques de poder en relacions íntimes poden ser devastadores i romandre invisibles durant anys. El cas també reflecteix el paper crucial de les institucions i dels mitjans a garantir que aquests crims no queden en la foscor. Gisèle va decidir enfrontar-se públicament a l'estigma perquè la vergonya i el xui social recaiguen en els veritables culpables. Aquest enfocament ressalta la necessitat de crear un sistema judicial més humà i d'implementar canvis socials que fomenten un entorn segur per a les víctimes de violència sexual. El 2024 ha sigut també l'any en què des d'Europa s'ha fet un pas més en la lluita contra la violència de gènere, amb l'aprovació de la Directiva 2024/1385, aprovada pel Parlament Europeu i el Consell. Esta normativa estableix compromisos obligatoris per als Estats membres, com l'enfortiment de servicis de suport a les víctimes, la tipificació de nous delictes com el ciberassetjament i la promoció de la cooperació transfronterera. El seu objectiu és garantir que les dones, independentment de la seva situació geogràfica o el tipus de violència patida, reben una resposta sòlida, integral i efectiva per part de les institucions. No obstant això, la implementació efectiva d'esta normativa enfronta un desafiament important. Els discursos d'odi i negació que, des de l'extrema dreta, intenten qüestionar l'existència de la violència de gènere com una problemàtica específica i estructural. Aquestes narratives neguen la realitat demostrada de la violència masclista, argumentant que la violència no té gènere. Estos discursos tergiversen dades i evidències, ignorant xifres clares com les 40 dones assassinades per violència de gènere a Espanya en 2024 i els més de 1.280 feminicidis des de 2003. La banalització del problema desmotiva a les dones a denunciar, generant una percepció d'inseguretat en el sistema de justícia i perpetuant el cicle de violència. El rebuig a reconèixer l'especificitat de la violència masclista obstaculitza la implementació de normatives com la Directiva 2024/1385 i reforça resistències socials al canvi. La Directiva 2024/1385 contrasta radicalment amb aquestes narratives de negació. El seu enfocament reconeix explícitament que la violència de gènere és un fenomen estructural, derivat de les desigualtats de poder entre homes i dones,
Exigís als estats membres no sols garantir justícia, sinó també treballar proactivament per a previndre i erradicar aquestes violències. Introdueix mesures concretes com la tipificació del ciberassetjament, que desmantellen noves formes d'agressió sorgides en contextos digitals, on també proliferen discursos d'odi. Avui, amb motiu del Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència contra les Dones, l'Ajuntament de Faura manifesta el seu ferm compromís d'actuar amb determinació davant qualsevol cas de violència. Assegurem que cada víctima reba un suport integral perquè mai més es troben soles davant la por, la justícia o la reconstrucció de les seues vides. L'escolta activa, la protecció i el recolzament són els pilars essencials que guiaran la nostra acció com a institució política. A més, ens comprometem a garantir una resposta ètica, transparent i irreprotxable, actuant sense cap mena de demora o favoritisme, independentment de qui siga l'agressor. La igualtat davant la llei és un dret fonamental que defensem amb fermesa. El rang, la notorietat o el poder d'una persona mai no poden ser obstacles per a garantir que les víctimes reben justícia i dignitat. Però la lluita contra la violència de gènere va més enllà de les institucions. És un compromís que hem d'assumir com a societat. Erradicar el masclisme en totes les seues formes és essencial per a construir un entorn on totes les persones puguen viure sense por, respectant les seues llibertats i drets. Per això, ens comprometem també a fomentar l'educació en igualtat, la prevenció activa de la violència masclista i la promoció d'un diàleg social basat en la justícia i el respecte, ja que és molt preocupant l'accés de menors a la pornografia. El contingut al qual poden accedir és absolutament deshumanitzant i violent contra les dones. Influeix en la seva manera d'entendre el sexe i les relacions interpersonals, el que provoca una distorsió de la intimitat i dels respectes vers les dones. En este dia, renovem la nostra promesa de treballar incansablement per una societat on el respecte siga la norma, no l'excepció. Les institucions estiguen sempre al costat de les víctimes, oferint solucions i recursos efectius. El silenci no siga una opció i totes les veus puguen ser escoltades. A totes les víctimes no esteu soles. A tots els agressors, sense importar el vostre rang o posició, la vergonya i la por canviarà de bàndol. Per nosaltres, per totes, per les que ja no hi som, continuem lluitant.
Eres preciosa. Tú no eres como las demás chicas. Fue verte y enamorarme de ti. Las demás me hicieron mucho daño. Tú jamás serías capaz de hacérmelo. Ellas estaban locas. Tú no. Sabremos cuidarnos. Te amo. Qué mal se te da esto. Parece que no sabes hacer aquello. Cállate. Tú no entiendes de eso. ¿Otra vez se te ha calado el coche? Deberías aprender a cocinar. Vete a fregar. No te cortes el pelo. Parece que no sabes beber. Tú no puedes entenderlo. Tu amiga está mal de la cabeza. Te dice eso porque le da rabia que tú tengas novio y ella no. ¿Quién es ese que te está dando me gusta? ¿A dónde crees que vas con esa falda? ¿Y con ese escote? ¿Para qué te maquillas? Si natural estás más guapa. ¿Es que te ha bajado la regla? ¡Depílate! Si me dejas, me suicido. Tus celos son inseguridades tuyas. Y sé de qué va ese tío. Que no te hable. ¡Cállate! No entiendes nada. ¿Otra vez llorando? Menudo cansancio. ¿Otra vez comprándote ropa? Tardas 3 horas en arreglarte. Me has hecho daño. Soy tu pareja. No puedes decirme que no. Si estás cansada o no te apetece, simplemente te aguantas. Si vuelves a hacerlo, te juro que te dejo. Guarra, tóxica, horrible, no me seas ordinaria. ¡Cállate! ¡Estás loca! ¡Me estás volviendo loco a mí! Te juro que la próxima vez te mato. Tú no me entiendes. Tú no me escuchas. Tú no me a mí nunca. ¡Cállate! ¿Otra vez con la regla? ¿Otra vez tus putos celos de mierda? ¡Loca! Me estás volviendo loco a mí. ¿No te das cuenta? Yo te quiero. Tengo miedo a perderte. ¿No ves? ¿No ves lo que me estás haciendo? ¡Cállate! No quiero que me vuelvas a llamar. No quiero que te vayas. Quédate a mi lado. No quiero saber nada de ti. Te amo. Perdóname. No volverá a pasar. Si me dejas, me muero. Fue verte y enamorarme de ti. Eres preciosa. Jamás nadie te amará como yo. Shh. Cállate. Tú no lo entiendes. ¿Otra vez se te ha calado el coche? Mujer tenías que ser. Mujer tenías que ser. Mujer tenías que ser. Mujer tenías que ser. Para hablar revolución. Para escribir con sangre tu historia y querer ser dueña al fin de tu palabra. Para saber qué es empezar de cero. Para caer y no rendirte. Para aguantar de pie cada disparo. Mujer tenías que ser. Para llamarte lucha y presente y futuro y memoria. Para querer ir más allá del miedo y decir valiente y asustar al lobo. Para dar sentido a la libertad
para gritar a voz de calle qué significa ser mujer. Mujer tenías que ser.
Bueno, amb este cant a la vida donem per finalitzat l'acte. Moltes gràcies per vindre. Volia donar les gràcies a Neus, a Zoe, a Trini en la recitació dels poemes i a Leida i a Triana per haver-nos ajudat en la lectura del manifest. El cant, les dues lectures, si heu arribat a escoltar-les bé, que crec que sí, és un poema en el que són les frases en les que matxaquen a les dones que sofreixen de violència de gènere i moltes d'elles acaben mortes. I en l'altre, siguent la mateixa frase, la típica frase que ens diuen dona tenies que ser, és un cant a l'empoderament i a la força que les dones tenim i que representem. I el cant de la vida que han tocat per a tancar l'acte és per a donar-nos força a les dones de que podem, de que no ens deixem que una altra persona, siga un home, siga una altra dona en la nostra parella, siga una amistat, ens faça sentir que som inferiors fins al punt de que bé o ens maten o bé ens acaben anul·lant com a persones. Així que mentre això continue, tindrem que seguir trobant-nos en aquest lloc i reivindicar o commemorar o lluitar perquè aquestes coses acaben i perquè tots i totes en aquesta societat devem de ser iguals, perquè el que som persones, ni homes ni dones, persones. I mentre això no estiga clar i alguns no ho tinguen clar, haurem de seguir trobant-nos així. Així que molta força a tots i a totes. Gràcies per vindre.